Jutgessa de Cana de Barcelona, això vol dir que viu a la ciutat de la justícia pràcticament, que és el lloc on se centren tots els conflictes que ens podem imaginar i tots concentrats en un espai físic que per lo que hi ha allà dintre és bastant, bastant reduït. Hi ha una dita, del, no sé si és del dret o dels lletrats, que sempre diuen que un mal acord és millor que un bon plaït. Vull dir, això vostè creu que és així, sí, que amb aquest terme seria bo la, és bona la mediació? Doncs aquesta dita, que jo crec que ve de la saviesa popular, crec que té molta raó, i que, perquè connecta amb el sentit comú. Quan jo tinc un problema, en la mesura que hi participo en la construcció de la seva solució, sempre serà una solució molt més ben percebuda i sobretot més ben respectada. Per tant, és una magnífica cita que crec que tots els que treballem en dret cada dia la subscriuríem ràpidament. La meva intervenció m'agradaria dividir-la en tres parts. Una primera part on m'agradaria fer un breu resum o una breva reflexió sobre el que ha estat aquest dematí a la ciutat de la justícia. Una segona part on respondria a la pregunta del per què. I una tercera on seria una mica crítica, que penso que també està bé. En quant a la primera part, sobre el que ha passat avui a la ciutat de la justícia. El nostre president ja ha fet una mica una referència, jo només per acabar-ho de matitzar. Aquest dematí a la ciutat de la justícia hem ofert al ciutadà la possibilitat de fer mediacions ràpides o mediacions express en relació als procediments fixats per avui, dia 21 de gener, en tot l'àmbit civil, família o civil ordinari o mercantil. Aquesta experiència sorgeix o es concebeix dins de l'àmbit dels punts neutres de GEMME, del Grup Europeu de Magistrats per la Mediació, i per tant ha comptat amb la col·laboració de diferents professionals. Tot i així, tot i que neix en aquest entorn, avui ho hem pogut fer gràcies a la tossuderia de la Raquel Alastruell. Jo sempre dic que si aquí a Catalunya la mediació intrajudicial té un pare, i el tenim assegut a la segona fila, que és en Pasqual Ortuño, també tenim una mare, que és la Raquel Alastruell. I Raquel, avui estem aquí, com altres vegades, per tu. I li hem d'agrair. Gràcies, Raquel. Esta chica vale mucho, eh? Doncs tirem endavant. Llavors, es concebeix la idea, es contacta, per tant, amb les diferents universitats que han de ens han de donar els mediadors i que siguin, a més, formadors. Col·labora, per tant, la Pompeu Fabra, la Universitat de Barcelona, col·labora també el Col·legi de Barcelona, el Col·legi d'Advocats de Barcelona, la Càmera de Comerç, hi ha diferents entitats. I això podem donar el gran salt també per dues col·laboracions molt importants, que és la secretària de Govern de la Tribunal Superior de Justícia de Catalunya. Som un jutjat i ara un jutjat som un equip i tothom hi ha d'empènyer i hi ha de treballar, i amb això aquest lideratge és essencial, i com no, amb el centre de mediació d'aquí també de Catalunya. Han estat dos pesos importantíssims. Un cop ja centrats qui estem en aquest projecte, llavors el primer salt és que la sala de govern ho aprovi. Per això és important que el president avui també hagi estat aquí. Un cop aprovat, ja comencem a connectar amb els nostres companys jutges i secretaris dels jutjats, on se'ls adreça una comunicació, convidar-los a que els judicis que tenien fixats pel dia d'avui, sempre que siguin procediments de reclamacions de quantitats no molt importants o que per la seva naturalesa siguin susceptibles de ser mediables, que ens permetin, ens passin una petita fitxa i que nosaltres ens puguem adreçar ja al ciutadà directament per oferir-los aquesta possibilitat d'en el dia d'avui fer una mediació ràpida. Col·laboren forces jutjats de Barcelona, ens remeten aquesta fitxa concretant quins assumptes són, rematem aquesta comunicació a les parts i l'únic que fem és convidar-los a que en lloc de venir l'hora del judici vinguin 30 minuts abans. Vostès diran, 30 minuts, una mediació, això és una barbaritat. Sí, perquè era donar-los una oportunitat, sobretot per conèixer la mediació. Clar que un objectiu possible era l'acord, però sobretot l'objectiu de l'activitat era visibilitzar la mediació,
fer-los veure que la mediació és possible dintre de l'entorn judicial. I això, senyors, ha estat un èxit. Encara no tenim els números en el dia d'avui quants acords finals n'hem tingut. Alguns. Però realment el gran èxit ha estat que totes les persones, tots els ciutadans i ciutadanes que avui han entrat a aquests petits espais de mediació a la ciutat de la justícia, quan han sortit han dit que se sentien molt satisfets, amb independència de si han arribat o no a un acord. I la segona reflexió és que ens han dit tant de bo ho haguéssim sabut abans, tant de bo ho haguéssim fet abans. I això és el nostre èxit, i això és el que ens ha d'encoratjar per tirar-ho endavant. Entro ja a la segona part de la meva intervenció. I és que jo em vaig educar als jesuïtes i per tant quan a mi em donen una pregunta jo me la faig. I a mi la pregunta o el lema que teníem avui era per què? Per què la mediació? I per què a mi? Perquè m'ho preguntaven a mi, perquè a mi em feien seure aquí davant. I a mi, sempre que m'he preguntat per què jo, com a jutge, per què jo estic recolzant la mediació? Perquè un podria dir, però com els jutges estan recolzant un mètode que realment és diferent a la resolució a través de l'administració de justícia? Què fa un jutge en aquest sarau? I llavors, atès que són, que és tard ja, o dado l'avançada de l'hora, si em permeten, jo els hi voldria explicar una breu història. És un breu relat que és cert i és una experiència personal dins del jutjat de primera instància número 19 de Barcelona de família. Això devia ser cap a l'any 2006 aproximadament, no ho recordo ben bé, i aquesta és la història d'un nen, li direm Guillem. El Guillem era fill d'una família com qualsevol de tots nosaltres, la seva mare es deia Anna i el seu pare li direm Josep. I era una família tan normal. La veritat és que no recordo a què es dedicaven els pares. Em sembla que la mare treballava en alguna empresa i el pare feia feina des de la llar, no me'n recordo. Tenia el Guillem, quan a mi m'arriba el cas, tenia 5 anys i ja tenia uns germans, bessons, nen i nena, de 17 anys. I aquesta era la imatge de la família, no? I era una família doncs, que anaven fent, normals. Quan un dia aquesta família es veu trasbalsada per una demanda de reclamació i impugnació de la paternitat del Guillem. Ja poden vostès imaginar-se què és per una família una demanda d'aquesta mena. Normalment, quan arriben aquestes demandes, en un termini curt o llarg, es produeix una crisi importantíssima dintre del si del matrimoni, lògicament. Però en aquell cas, la demanda tampoc no venia amb masses explicacions, tampoc no calen. Sí que venia la gent, el demandant, era un company de feina de la mare, que en definitiva, sense entrar en massa detall, demanava la reclamació, reclamava la paternitat del Guillem, la impugnació de la paternitat del pare, i demanava a més l'establiment d'un règim d'estades, un règim de visites d'abans i a la fixació al seu càrrec d'una pensió alimentària. Tot i que jurídicament els pares podien haver litigat de manera independent, ho van fer de forma conjunta i de forma vehement, en el sentit de negar absolutament la veracitat de l'afirmació, que això és relativament freqüent, però al mateix temps es negaven absolutament a participar de les proves biològiques que havia demanat la paregent. Clar, en aquests procediments, quan hi ha una negativa vehement, o lògic, és dir, doncs som-hi, anem a fer la prova biològica i ens en sortim, perquè les nostres proves actualment científiques et donen un 99,9% de fiabilitat quan és afirmativa i un 100% si és negativa. Clar, quan un diu, no, és impossible i no vull fer la prova, home, allò que dius, alguna possibilitat hi haurà que surti positiva. Però aquest era el cas judicial. Però llavors, davant de la negativa de la part demandada a fer-se la prova, vostès ja saben, si no els explico, que hi ha una jurisprudència molt consolidada que diu que quan la negativa és injustificada i reiterativa, el tribunal pot acabar declarant la paternitat encara que no tinguem la prova. I aquí venen les meves pròpies peculiaritats, i és que jo crec que en aquest procediment els drets en litigi són els del nen, els de la criatura, els del Guillem, i el Guillem el que tenia dret era un pare, no un presumpte pare, a qui sigui, perquè una de les preguntes essencials és qui sóc jo? Qui sóc jo
Amb independència després com organitzem les relacions, però qui sóc jo és una qüestió que afecta la identitat de l'ésser humà. I com que jo m'entossudeixo amb aquestes coses, vaig fer una reunió amb les dues advocades dient-los per una mica, doncs, plantejant-los aquesta tesi que tenia fonament en tractats internacionals, i els hi venia a dir que el millor per nen era que els seus propis pares el portessin a fer la prova biològica, però que en el cas que ells es mantinguessin amb la negativa, jo estava disposada a anomenar-li un defensor judicial i que fos el defensor qui decidís i en el seu cas qui portés el menor a fer la prova. Com veuen, la finalidad coercitiva de la intervención judicial. Ligeramente. Així va quedar. I vam arribar al dia de judici. El dia de judici encara no teníem la prova. Encara estàvem en aquell joc d'este dia no me viene bien, este dia que sí, este que no. Vam estar allà en el judici, van començar l'interrogatori de les parts, va ser llarg, i arribava un punt que quan va tocar l'interrogatori del Josep, del pare registral del Guillem, la veritat és que estàvem ja tots una mica cansats i al final, quan em toca a mi preguntar, jo al final li vaig preguntar, però aviam, però és vostè el pare del Guillem? I jo no oblidaré mai la seva resposta. Perquè em va dir, miri, cada matí porto el Guillem a l'escola i quan el deixo em quedo amagat en un racó per veure què fa, si riu, si parla, si juga. Quan a casa no endreça les joguines, jo m'hi enfado i li ensenyo a recollir-les. I per les nits, quan es desperta plorant perquè ha tingut un mal son, sóc jo qui va corrents, l'abraça i no se'n va fins que ell s'ha tornat a dormir. Sap què li dic? Que jo sóc el seu pare. Jo encara me n'en recordo d'aquest senyor. Jo me n'en recordo. Perquè en aquell moment jo em vaig preguntar, tots els procediments de família que tenen a veure amb nens tenen aquell principi de l'interès superior del menor. Cap on estàvem anant? Cap on anava? Perquè jo ja em trobava en un camí sense sortida. Jo ja estava en aquell punt que diu l'aforisme de que se cumple el derecho y sum del mundo. Perquè jo ja no tenia sortida. Fixeu-vos que estic parlant d'una qüestió on està fora de l'àmbit dispositiu de les parts. Estem fora de mediació. Però jo m'adonava que en aquell procés quins eren els veritables interessos en joc, quins els valors, què estaven protegint, el sentiment de paternitat des del punt de vista patrimonial, és el meu fill i per tant l'haig de demanar, l'haig de reclamar, el sentiment de paternitat des del punt de vista moral, tinc el deure de, en relació al meu, o senzillament el sentimental, jo vull mantenir una relació amb i per tant, tot allò, la gran pregunta del per què, per què? Les motivacions últimes i quines eren les necessitats en joc, tot això estava quedant a marge. Tot això estava fora de joc. Per això, jo em vaig començar a preguntar si realment la recta administració de justícia donava resposta als veritables interessos en conjunt. Si vostès es pregunten i què va passar, doncs mirin, al final té un component lleugerament dramàtic. Tot això ho vaig saber jo, com sempre tard, perquè el jutge sempre ens arriba tard. La prova es va fer, però just mesos després de la intervenció judicial del pare del Guillem, vam saber que el pare del Guillem havia patit un càncer importantíssim en la seva joventut, d'aquests càncers punyeteros que apareixen en un moment donat però tornen al mal pas del temps. De forma que a resultes del primer càncer ell havia rebut tractament i havia quedat estèril. Un cop es casa ja amb l'Anna, ells van amb un procediment, òbviament, d'inseminació artificial i és quan neixen els bessons. Anys més tard, una mica amb l'esperança que la cosa sembla superada i que tot va bé, aquest desig de maternitat i de paternitat torna a sorgir amb força, però els espanta tornar a passar per un altre procés d'inseminació. I com a família opten per la via tradicional. És a dir, la mare té una relació molt concreta i molt puntual amb un company de la feina. No sé si el company de la feina estava al cas que allò no tenia que tenir més transcendència. Això ho ignoro. Però el que és cert és que aquella relació era coneguda per la resta de l'entorn familiar. Què va passar? Doncs que finalment el pare del Guillem va morir.
I jo haig de confessar que vaig incomplir lleugerament el termini per dictar sentència, perquè el pare del Guillem va morir com a pare del Guillem. I aquest és una mica el perquè. A l'intentar veure que és la persona que s'ha de col·locar per donar una resposta al mig del conflicte, perquè l'aplicació estricta de la normativa no ens portava el millor bé o el millor interès pels menors. I jo, i ara arribem en l'últim part de la intervenció, crec que si mirem enrere i recordin el primer congrés que vam fer a la plaça Espanya, jo crec que corria l'any 99, o sigui, el segle passat, doncs allò va ser un inici. I a partir d'aquell punt crec que hem de veure tot el seu recorregut. Tenim llei de mediació, tenim reglament de mediació, tenim llei estatal de mediació. Jo són avanços que no és que ens hagin de posar contents, és que hem d'estar orgullosos, que és diferent. Orgullosos, orgullosos de la feina feta. I en aquest punt hem de dir, molt bé, i on estem? Ara ja estem contents, orgullosos, estem tots entusiasmats, doncs molt bé, ara ve el moment de ser molt crítics, perquè hem de fugir de les dades, dels números i de l'economia, però són molt poques les derivacions que tenim. I això és un fet. I senyors, ens hem d'enfrontar a aquest fet. Tenim molt poques derivacions. I per tant, hem de començar a fer una reflexió de què ens està passant. I la primera cap als nostres, cap als meus. Què està passant a l'àmbit de família? Que hem introduït una provisió gairebé automàtica i els estem derivant a mediació gairebé a tots. Però no estem venent el producte. Havíem confiat que un cop arribéssim a la sessió informativa, allà es vendria la mediació. Però no hi arriben! No hi arriben! Per això hem de començar a valorar si potser no hauríem d'imposar ja de forma obligatòria la derivació a la sessió informativa. O començar a pensar en altres estratègies. Ho parlava abans. Potser hem de començar a pensar en la figura del facilitador dintre dels mateixos jutjats, que no té per què ser necessàriament ni el jutge o el secretari, que potser dintre de cada jutjat podíem trobar persones valuoses que poguessin fer aquest tacte directament amb les persones en joc. Jo crec que si el que hem fet fins ara no ha funcionat, el que hem de fer és canviar el que estem fent. Hem d'introduir canvis en el nostre plantejament estratègic. En relació a la informació, mirin, tampoc no ho estem fent prou bé. Encara hi ha un gran desconeixement de què és la mediació. Dintre de les recomanacions o conclusions dels punts neutres, una era aquesta claríssima, encara hi ha un gran desconeixement d'en què consisteix la mediació. I per anècdotes la d'avui, que ens explicaven un company advocat mediador i que a més és formador del Col·legi d'Advocats, ens deia, és que fixa't, m'ha vingut una advocada i quan els hi hem fet el plantejament, els hem explicat què era la jornada d'avui i una mica en què consistia, l'advocada li ha dit, però si arribem a un acord no passa res, perquè total, això no serveix per res, oi? Clar, és allò que dius, aviam, on estem? Pensàvem que ja havíem superat aquest punt. Doncs em sembla que no, que encara hem d'insistir més en donar una informació que arribi, i potser hem de tenir imaginació de veure com ho fem, però el que està clar és que aquesta tasca no l'hem acabada. I per últim, i que crec que és essencial, és la qualitat. La qualitat. Això només aconseguirem que s'implanti de debò si tenim mediacions de prestigi. De prestigi. I això ens col·loca en un problema, perquè què ens passa? Que en aquest moment tenim moltíssims mediadors diplomats, i segur que això està ple. Però en aquest moment està en clau com es fan aquestes mediacions. I el que cal és que les mediacions que es fan es facin per experts. I sé que això és un problema per la designa de mediadors, però no ens la podem jugar. Si anem amb un sistema absolutament aritmètic i absolutament igualitari, ens estem suïcidant. I ja vindran temps de repartir un per un. Jo crec que en aquests moments s'ha de valorar l'experiència com a clau per fer designes de mediació. Si no, difícilment convencem a tots els ateus que encara n'hi ha per la resta d'aquí del nostre país. I per acabar, una última reflexió també de caire molt personal. Si a mi em pregunten si jo crec que en 10 anys la mediació ja serà un sistema absolutament assolit i admès com a complementari de l'administració de justícia amb això en 10 anys, jo els dic que no.
No ho crec. Honestament, no ho crec. Amb 10 anys, no. Però saben què afegeixo? Que no m'importa. No m'importa. I no m'importa perquè jo no estic treballant per fer-m'ho a mi més fàcil. Jo no estic treballant perquè el meu present sigui millor. No. Perquè quan treballem o lluitem per un mateix, a vegades caiem en aquell punt de la zona de confort, no? De total i per què, si no estem tan malament, si va, tira, home, que un dia que passa, any que empeny. No. Saben per què treballo jo? Doncs jo treballo per les meves filles. Jo treballo per les meves filles i pels fills de la Raquel i pels fills de vostès. Perquè jo el que vull és construir un món on ells, on elles, visquin d'una manera més adequada i puguin resoldre els seus conflictes que en tindran i que la primera idea que tinguin sigui anem a mediació. Jo estic avui aquí perquè avui construïm el seu futur. Moltes gràcies.